Lo que jo volia era germanor, perquè sóc fallero. Però no puc ser. Senyor Torró, li acceptem l'enmienda de bona voluntat. Com vam proposar el que debatirem en este hemicicle el tema d'entitats locals, pues me vaig alegrar perquè realment jo penso que som els grans perdedors de fa més de 30 anys. Gastar. Ja tinc que vindre a la Partit Popular i dir, senyores, no sé gastar. 8 anys malgastant. 8 anys malgastant. Ho dic en serió, jo no en ric. Una cosa és malgastar i una altra cosa és invertir. Senyor Rus, la veritat és que quan uno llig el text de la proposició de llei que vostès plantegen, hi ha que llegir-la dos voltes. I a més després fregar-se ben els ulls i dir, bueno, a veure, aquestes persones que presenten això són del Partit Popular. On estan els orígens dels gravíssims problemes que tenen els ajuntaments? El primer de tots és la necessitat d'una llei que regule definitivament competències i assignació de recursos. Tenim una llei del 88, aprovada en època del PSOE, reformada en el 2002, en època del PP, i ni en el 88 ni en el 2002, ni uns ni altres, que curiosament, a més, tenen la immensa majoria dels governs municipals de l'estat espanyol, han sigut capaços de generar un quadre de finançament adequat per als municipis. Jo sempre defens els ajuntaments i la meua terra. I els servicis impropis moltes vegades són perquè realment ho necessitem i moltes vegades són perquè ens voten. Perquè ens examinem cada 4 anys. Els problemes de les competències impròpies, quines són? Els conservatoris municipals, per exemple, que tenen un sistema de finançament absolutament kafkià, que suposa que en aquests moments la responsabilitat de la conselleria estiguen assumint els ajuntaments? I com van a resoldre-ho això? Si ara decidim que són impròpies, què passarà? Ho assumirà això la Generalitat? En quins diners? Avui la llei d'estabilitat pressupostària, molts ajuntaments tenen que tirar gent al carrer i al mateix moment tenen que augmentar impostos. I vull que ho tinguin claret, que d'això sé algo jo. Que d'això sé algo jo. El pla d'ajust que està posant-se en marxa per part del govern per aconseguir l'estabilitat pressupostària abocarà els ajuntaments a duríssims ajustos en la despesa. Això es planteja en un moment en què el govern central està ofegant els ajuntaments, sembla realment increïble, i que ho planteja el mateix partit que sustenta aquest govern. Uns plans que, per exemple, en les coses que donen d'ajudes als ajuntaments, que és el tema dels proveïdors, resulta que no prioritzen els deutes que els ajuntaments tenen a més concessionaris municipals. Perquè jo quan he sentit així en molts casos que se malgasta, quasi tots els de la pancarta demanem més col·legis i s'han fet 450 col·legis, o no s'han fet? Els de la pancarta! I que feren més hospitals, és de la pancarta. Ja ni, si jo fora de Castelló em donaria vergonya que vostès anaren en contra de l'aeroport de Castelló. Si jo fora de Castelló, no sóc de Castelló, però me donaria vergonya. Ara quan vaig en marxa, veurem si van anant a peu o van anant en volador. A veure. Per què té que estar en Alacant i per què no té que estar en Castelló? A veure per què. Els ajuntaments, en aquests moments, i vostès ho saben també, com nosaltres, no també, no millor, estan patint aquesta situació, alguns, de fallida econòmica, entre altres coses, pels impagaments, sobretot de les conselleries. El president ha dit que a final d'any i a primer d'any mos pagaran tot a tots els ajuntaments. I jo me fio de lo que diu el president. Vostè no, jo sí. Mira, si volen que els acceptem aquesta esmena, els acceptem la proposició de llei, ens agradaria que li feren cara almenys a l'esmena que nosaltres plantegem. Bueno, li aprove a vostè la enmienda, el PSOE no la puc aprovar perquè realment això ja està fet. Espera que això no es quede només una declaració d'intencions, sinó que realment suposa que a partir d'ara hi ha un canvi real
en les polítiques del Consell i que si d'ací a 3 mesos el Consell no ha complit les exigències que aquestes corts estan posant-li damunt la taula, siguin capaços de vindre ací a demanar que les complisquen i a exigir-li, i si no, demanar comptes, que és la seva obligació com a diputats electes. Anem a passar a la votació. 60 vots sí, 28 vots no, queda aprovat el quin punt del resultat. Així, si mos paguen la deuda històrica, que no mos la pagaran, que no les oblide, tinguem el tema solucionat.